amb el que està fent ara és un dinamitzador gastronòmic. Eh? Un cuinòfil, no? Em vas dir tu. Però l'altre dia ell em va fer servir una paraula que era foodie. No li vas preguntar, dic, escolta'm, i foodie, foodie, d'on... Com es diu foodie? Ja arrenquem, eh? Perquè, escolta'm, jo que tant de presentació, jo aquí segur, vosaltres allà... I aleshores, foodie. Foodie, què? Què hem de fer amb el foodie? I foodie, jo, com que no sabia què volia dir foodie, ho vaig buscar immediatament amb un dels recursos que després d'aquí un moment treballarem. I segons la traducció catalana que proposa el Termcat, ens diu foodie, paraula amb dues os, fodie, escrit així, ens diu que seria en català cuinòfil. Què és un cuinòfil? Doncs la definició respon bastant al que és el Jordi. Persona aficionada a cuinar, menjar en restaurants, tastar receptes noves i estar al dia de les novetats en l'àmbit gastronòmic a través de programes, revistes, webs, etc. i també a compartir tota aquesta informació a les xarxes socials. Diríem que això defineix molt bé el Jordi. A mi, i em sembla que a gran part dels que esteu aquí, cuinòfils meus, són cuinòfils tots. El Jordi, a més, té un blog que coneixeu bé i els que no el coneixeu hi podeu entrar, que es diu Tot és bo el que l'olla cou, I ell, a més, jo l'he vist movent un grup de blogaires en el meu poble per presentar o per entrevistar Josep Lladonosa, que és l'autor, que hem parlat de cuina, d'aquest llibre que tindreu amb altres edicions del gran llibre de la cuina catalana. Per exemple, doncs jo vaig veure en directe i en acció Jordi Baumala fent aquest paper. Aleshores, la idea del Jordi, per què és aquí ell? Perquè d'alguna manera ell ens pot plantejar el problema i buscarem solucions. Els problemes que té ell a l'hora d'escriure el seu blog, quins són? Són els problemes que tenim tots a l'hora d'escriure. Però ell en té més, perquè d'alguna manera és un especialista i estem aquí parlant d'aliments, de cuina, de gastronomia. Per tant, jo ja no parlo més, que ja he parlat prou, i li passo la paraula perquè ell ens expliqui una mica la seva aventura a l'hora d'haver de redactar, d'escriure textos relacionats amb aquest llibre. Bé, com ha dit la Marta i el Jordi, això és un experiment. Aquí els erudits en llengua i literatura són ells. Jo, en el fons, soc un friqui cuiner, algú que li agrada cuinar, algú que li agrada anar pel món, i això que tenim dels cuinòfils, no? Aleshores, jo vaig començar en broma fent un blog perquè estava ociós, i perquè tothom em deia, escolta'm, aquells canelons que vas fer de peus de porc, com els fas? I els anava a enviar per mail. Un bon dia, mira, escolta'm, t'ho poso aquí en un blog i jo ho aniré posant tot aquí i ho aneu consultant. Això ara farà, no sé, 8 anys i això va agafar volada i arran d'aquí doncs et fas xarxes socials i aleshores algú et demana que col·laboris amb coses i porta'm amics teus que també tenen blogs aquí a la fira, hem vingut a la Candelera, hem vingut a Sant Vicenç, hem vingut a la Fira Viladecans, i anem pel món fent coses, no? Clar, això implica, doncs, escriure. I aleshores a mi m'agrada escriure, això és així, si no, no faria un blog. Hi ha gent que li agrada molt cuinar però no li agrada escriure, llavors es fa un canal de YouTube i fa videoreceptes, diguéssim, no? Però clar, també s'ha de parlar, no? Estem parlant molt tota l'estona de l'escriptura i després també hi ha tota la qüestió parlada. Jo en el programa de tele d'aquest que estem fent, Volta i Volta, que l'estem fent per la xarxa, doncs clar, m'haig d'expressar davant d'una càmera i no puc fer servir barbarismes així a la babalà tampoc. Per tant, sempre, d'alguna forma, t'has d'informar abans, has de ser una mica rigorós amb com es diu aquell ingredient, com es diu aquell producte, i en tot cas, per exemple, a l'hora d'escriure, doncs tires una mica de recursos quan saps que... O sigui, a veure, a l'hora d'escriure, en un blog, per exemple, vosaltres heu llegit moltes receptes, hi ha moltes maneres de fer-ho, o és un esquema de pas 1, pas 2, pas 3, pas 4, totalment descriptiu, on només et transmet doncs, una informació i una tècnica, i uns passos, o el format que tinc jo, perquè m'agrada escriure, on tot ho faig en prosa, tot és redactat, i la recepta no està mai per punt, sempre és expressada, doncs, diguéssim, com us la podria explicar ara, cara a cara, a qualsevol de vosaltres. No? Aleshores, amb això, clar, hi ha moltes maneres d'escriure. Trobes en situacions que dius, és que ara aquí faria servir una paraula patxanguera, col·loquial, distesa, com parlem. Hosti, tu, val? Aleshores, bueno, o poses cometes, o poses entre parèntesis. Hi ha molts recursos perquè es quedi clar que allò, tal com ho llegeixes, fa gràcia i enganxa,
però no és rigorós, no està ben dit del tot. Això a l'hora d'expressar-me, eh? Però després hi ha tota la vessant dels ingredients, que això ja és un univers, perquè clar, aquella paraula impronunciable que has dit tu abans, això t'hi trobes, no? Que hi ha paraules que dius, espera, espera. Total, aquí el diccionari.cat, a l'ordinador el Termcat, l'Optimot, o sigui, consultes ràpides, a vegades triguem més per escriure un WhatsApp a un amic per qualsevol tonteria que consultant aquestes coses. I en el fons és, dona un punt de qualitat, per mi, doncs, que les coses estiguin ben escrites i ben expressades.